Bona tarda, com esteu? Esteu bé? Sí? Em dic Marc Pineda, soc realitzador audiovisual, com bé han dit, productor, realitzador. I us volia començar amb una pregunta abans de fer aquesta petita xerrada de 15 o 20 minutets. I era, quants de vosaltres teniu Instagram o esteu ficats a xarxes socials? A veure, aixequeu la mà. Vull veure mans en l'aire. No m'ho crec, els que no aixequen la mà no m'ho crec, sí? I a més, qui de vosaltres els agradaria augmentar de seguidors per poder veure's més visible en marques i de més? També? La majoria de persones o ells mateixos ho volen fer o tenen un amic o una empresa coneguda que ho volen fer. Llavors jo em dedico a cobrir aquestes necessitats en productes audiovisuals i d'aquesta manera potenciar i visibilitzar aquestes marques o fins i tot persones que s'han de vendre com a marca personal. També us volia donar una dada, i és que actualment el 80% del tràfic a internet és vídeo. És a dir, les persones estan començant a consumir molt més vídeo que llegir articles, etc. És dolent per una part, perquè llegir és molt important, però és veritat que la gent va a lo visual, llavors s'ha d'explotar i és una cosa que està de moda i que tots li podem treure un profit. Tinc un vídeo que vaig fer fa un parell d'anys en una competició que es va celebrar a l'auditori i he aprofitat un fragment d'aquest vídeo per presentar-vos una mica a què em dedico. Llavors, si podem reproduir el vídeo, no? Separat, vale. Doncs passarem a una altra cosa de moment. Actualment soc autònom i tinc una productora audiovisual, com bé han dit, i em dedico a fer tot tipus de vídeos. Vídeos comercials, promocionals, d'esdeveniments, també tema de drons. Llavors tot això són serveis que cobrim a la meva productora. Des de l'ESO m'agradava anar amb les típiques càmeres amb cinta mini DV intentant colar algun vídeo a tots els projectes que em demanaven per l'institut. Ja des de segon de l'ESO o tercer de l'ESO, i va arribar al batxillerat i també ho anava fent. Un cop acabat el batxillerat, vaig acabar a l'ERAM, que està a Salt, a la Comacros, perquè era l'únic lloc aquí a Girona on es podia fer audiovisuals i multimèdia. Estic molt content d'haver-ho fet perquè ja a segon de carrera ja sabia exactament a el que em volia dedicar, que era el vídeo. I a part ens van donar un perfil molt multidisciplinar al llarg de la carrera que m'ha permès fer tant pàgines web com il·lustracions, fotografia, vídeo, etc. Si us fiqueu en una carrera així, heu de tenir la intenció de fer projectes personals contínuament. No es val només en aprovar les assignatures, acabar la carrera, llicenciar-te i ja està. Perquè al final el que es valora concretament en aquest sector és tenir un bon portfoli. L'ERAM et deixa crear un portfoli mentre estudies, però al final t'has de diferenciar amb coses que t'agradin. A partir del 2013 vaig estar picant pedra, fent feines mal pagades i a poc anar fent projectes personals. I vaig estar creant un portfoli que em permetés, quan acabés la carrera, doncs, ja anar a buscar clients serios, de veritat. Finalment, va ser fa 2 anys quan vaig començar a tenir molta i molta feina i a treballar amb marques i influencers molt coneguts a nivell internacional, com els que us he comentat abans, com MyProtein i Ulysses Williams. També he fet projectes molt més culturals, us he ficat això perquè era potser el més interessant per vosaltres. Podeu entrar a pinedavisuals.com, que és el nom de la meva productora, i allà podreu seleccionar tots els treballs que hi ha, des de ral·lis, aeris, concerts, diferents esdeveniments, i allà podreu veure més, i si voleu contactar amb mi també podeu fer-ho des d'allà. I per acabar, us demano, això sí, que exploteu les vostres xarxes socials des d'ara, perquè les empreses cada cop més s'ho miren. Llavors, si teniu un perfil públic d'Instagram, de Facebook i aquestes xarxes socials, vigileu, cuideu-lo bé. Si no voleu que sigui la vostra imatge professional, fiqueu-lo en privat i creeu-ne un que sigui professional. Per exemple, si voleu acabar sent metges, podríeu ja tenir algun Instagram, algun Twitter relacionat amb això i en allà començar a ficar-hi contingut relacionat. Perquè d'aquesta manera no us trobareu sorpreses després a l'hora de ser contractats i fins i tot podreu donar el vostre toc personal a les xarxes socials i fer-vos diferencials dels altres. I fins aquí una mica la meva xerrada. No sé quan hi hem estat, però suposo que entrem dintre dels 20 minuts. Doncs perfecte. Si teniu alguna pregunta, qualsevol cosa, m'ho dieu ara, si no per correu electrònic des de la pàgina de web, pinedavisuals.com, i moltes gràcies per la vostra atenció.